petites fotografies d'alguns dels nostres somnis i potser dels vostres. I és que quan som petits no deixem mai de somiar desperts. Sabeu una cosa? Cada matí, quan la llet es refreda i s'hi fa una capa de nata, la mare em xiu-xiueja a l'orella. Baixa dels núvols, dormiliava. Aleshores, acabo la meva conversa amb l'os grisós i em bec la llet de pressa per no fer tard a l'escola. Al pati, quan m'arriba el torn de saltar la corda i els companys de la colla comencen a cansar-se, tots reclamant a l'hora. Baixa dels núvols, despistada. Aleshores, deixo la cara caduca a l'esquena, abandono les formigues enfeinades i salto a la meva manera lleugera. Quan em banyo al vespre i el mirall es cobreix d'una boira espessa, la meva germana treu el cap per la porta i renilla enfadada. Baixa dels núvols, criatura. Aleshores, deixo anar les regnes del cavallet de mar. M'acomiado dels peixos voladors i tanco l'aixeta perquè la meva germana pugui passar. Quan arriba l'hora d'anar a dormir i la mare em fa un petó i apaga el llum, vigilo que no em vegi, trec l'escala que tinc ben amagada sota el llit i m'hi enfilo. Aleshores xerro una estona amb l'os, treballo amb les formigues, llego amb el cavallet de mar i amb tots els altres. És la màgia dels contes que m'agafa i no em deixa anar, la que sempre em fa somiar.
hi havia un nen que va sortir de casa a sobre la seva bicicleta, disposat a fer la volta al món. Pedalava a prop de casa quan de sobte es va trobar un gos i un gall que de seguida el van voler acompanyar al viatge amb ell. Sí, seguiu-me, va contestar quan li van fer la proposta. Així que el van acompanyar posant-se al seu darrere, però l'aventura no s'acabava aquí. De seguida va topar amb una formiga, que sense pensar-s'ho també va voler afegir-se a l'expedició. I d'aquesta manera ho van fer tan bé a tota velocitat una vaca, un elefant i un cavall, una tortuga, un camell, una girafa, un gall, tots junts formaven un comitè espectacular. El nen de sobte es va aturar. A davant seu hi havia un tucà, una zebra, un os i un cangur que li van preguntar: On vas, Santi? Estic fent la volta al món, va respondre ell. Podem anar-hi tots cinc? Sí, seguiu-me. I s'hi van afegir també. L'expedició va haver de fer algunes parades estratègiques per posar un vaixell de paper en un vassal que ho necessitaven i per observar l'enorme velocitat que havien agafat les aspes del molí del poble. Però el grup avançava a gran velocitat. Fins que en arribar a la porta de casa seva el Santi va frenar. De cop la bicicleta li va dir adeu. I així va ser com tots aquells animals es van acomiadar d'en Santi. Uns van marxar caminant i uns altres de volant. El Santi havia fet la volta al món, resseguint l'illa de Cases.
precís moment i en llocs ben diferents del món estiguin passant tantes coses alhora. Mentre la Mario es pren el berenar, la Carlota se'n va fer un bol. La Cornèlia prepara una trampa ben dolça. La Dolors somia en el seu futur. La Nectra llegeix en veu alta. La Frida dorm de meravella. La Genoveva immortalitza les seves vacances sense sortir de casa. La Hipòlita fa noves amistats i no suporta que la molestin. Jo sóc aquí, davant de tots vosaltres. I a mi el que m'agrada és cantar, salsa, rock i jazz. Duba, duba, duba. Que comenci la música! Segur que no el coneixeu? El que explica la història d'un castor que no en tenia mai prou. Un que no podia parar de construir llorigueres per les llorigues, en canvi de gest, fins que ho va destrossar tot. Un castor que no en tenia mai prou. Un que no podia La caïda de la Pasqualina, quina gràcia, aquella petita ratpenada. De vegades em recorda a mi, quan anem a comprar amb els meus pares, quan anem a centres comercials i veig tota aquella múria de coses noves i cares, divertides i boniques, coses per jugar, per menjar, per dibuixar, per viatjar, per... Au! Quan som allà, els pares sovint em diuen: aviam si de tant bavejar et convertiràs en llimà. I és que sí, m'hi assemblo força a la protagonista d'aquella història que no parava de demanar més i més coses.
I per mala sort tardó en Cancún el castor constructor. No us passa a vosaltres que de vegades en voldríeu més i més i més i més? Però no pas per ser millor que els altres, que per compartir-ho ja m'estaria bé. Però us imagineu nedar amb la més absoluta abundància sideral? Seria genial, no ho creieu? Ja ho sé que no cal. En realitat, quantes coses necessitem per viure, per aprendre, per créixer, per ser feliços? El llibre de Wonder ens ha explicat la història de l'August, un nen de 10 anys molt fan de la guerra de les galàxies, que mai ha anat a l'escola. La seva mare ha estat la que s'ha encarregat de la seva educació aquest any, però els seus pares han decidit que ja n'hi havia prou. Encara que al principi renega una mica a l'hora d'anar a
succeeix. A causa de les seves diferències físiques, la seva integració a l'escola no és gens fàcil, però aquest fet no fa que l'August tiri la tovallola. Està acostumat a les cares dels Clay, de la gent al veure el seu deforme rostre. Al llarg del curs aprèn una lliçó que farà que la seva forma de veure la vida canviï completament. Aconsegueix caminar amb el cap ben alt, somriu encara que tingui un mal dia i s'accepta a si mateix. Gràcies al seu sentit de l'humor aconsegueix que l'acceptin tal com és i fer nous amics i amigues. Igual que la història que ens explica aquest llibre, a continuació, amb la música que hem creat als grups de 5è, volem representar les emocions per les que travessa el protagonista. Començant per la calma de la seva llar, Walden travessa una forta tempesta d'emocions i s'enfronta al seu difícil dia a dia fins a trobar l'amistat. No trobeu que de vegades es fa complicat arribar a la meta? Allò que et proposes o allò que s'esperen de tu. Que complicat és aprendre que abans de menjar-nos el pastís, els cigrons, abans de riure o de ficar-nos al mar, que abans de créixer i de l'amistat, de conèixer i fer equip, abans de poder sentir l'orgull d'haver acabat. De vegades ens equivoquem, caiem o fins i tot vencem. Però sabem que és important intentar-ho i també intentar arreglar el que trenquem, ajudar-nos, acompanyar-nos i si ens tomba el vent, tornar junts a aixecar-nos. Sí, som infants i com vosaltres de vegades ens equivoquem, però de vegades volem. El que més important és el que ens emportem pel camí abans de menjar-nos el pastís. I si pot ser junts, millor, respectant-nos, ajudant-nos, compartint, habitant junts en aquest planeta. I que fàcil seria fer-ho amb una capa i superpoders, oi? I és que a vosaltres no us agradaria ser superherois?
Doncs per mi, el millor que hi ha són les festes, totes i cadascuna d'elles, i els contes que parlen d'elles, esclar. I és que penso que la vida és millor si la vius de festa en festa. Els aniversaris, les festes de l'hivern, primavera, estiu, tardor, casaments, solsticis, festes majors. Jo crec que tot allò que es pugui celebrar s'ha de celebrar, clar que sí. I sense oblidar-nos les aventures que envolten les festes, que són d'allò més espectacular. Pensar-ho bé, entre tots, decidir què hi posarem, com ho celebrarem, el menjar i els jocs, els convidats, la música i la vestimenta. Igual que el conillet del conte de la caseta sota terra o el ratonit del conte d'estiu, superar els obstacles i finalment trobar-nos, compartir i cantar. Així doncs, hem decidit que d'aquesta manera acabarem aquest viatge per un imaginari ple de contes i desitjos, celebrant-ho i cantant ben alt. Us desitgem el millor. Visca la música! de colors amb tots vosaltres. Que la música, la literatura i l'emoció